Hi ha formes alades que reprodueixen sexualment la plaga i així ha anat escampant-se per tot el món. La forma àptera desgasta a la planta xuplant-li la saba i la forma anales reprodueix sexualment el cicle. Aleshores, la planta, a poc, però en un temps relativament ràpid, perd vigor, les fulles engroguixen i al poc la planta es mor. La plaga arriba a Europa a la segona meitat del segle XIX, aproximadament a 1863, des d'on es tengué ràpidament als països de l'Atlàntic europeu. En Espanya se documenta aproximadament en 1875 i en més de 50 anys s'estén al nord d'Àfrica, Sud-àfrica, ràpidament a la Xina i fins i tot al sud d'Amèrica. A més de la filoxera, dels Estats Units mateix va arribar un altre impacte catastròfic. A partir del 1919, la llei seca va prohibir la fabricació de begudes alcohòliques en aquell país, de manera que l'enorme producció de raïm de Califòrnia es va destinar a pansa. Els mercats es van saturar i la Marina va haver de buscar altres opcions. La perforació de pous va estendre el cultiu del taronger i al secà es va canviar la vinya per ametllers. Van arribar els primers turistes i molts camps es van convertir en solars edificables. Els riurals van deixar de ser útils i van entrar en una llarga decadència que els ha portat a una situació límit. Però mentre va durar, el negoci va beneficiar tota la comarca. Xàbia, Benissa, Teulada, el poble nou de Benitatxell, Parcent, Xaló, Pedreguer, Gata, Ondara i Calp van ser també grans productors de pansa i, per tant, podem trobar ara antics riurals als seus termes. Van sorgir també xicotets nuclis urbans a les partides bones per al raïm, però allunyades de les poblacions. Són els anomenats trossos. Ja estem arribant al tros de Sardí, un riurau típic, mig enderrocat, però que encara conserva tota l'estructura i la disposició i les instal·lacions clàssiques. A més, tota aquesta zona està emplenada de topònims moriscos. Així, per exemple, la Ràpita, o lloc fortificat, Rafelet, o lloc on portar les ovelles al pasturatge. Anem a sentar-nos un momentet així. Què anaves a ensenyar-me? Mira, vull aprofitar el descans per ensenyar-te este llibre, veus? Espigolant pel Rostrell Morist. Sí. És de Bernat Capó, un autor benissenc, l'home del Pla dels Molins, un gran escriptor, mestre de molta gent que s'ha ensenyat a escriure en la nostra llengua, un gran home. Jo l'únic que vull dir una cosa. Els griegos van portar pansa, perquè els griegos la fan de meravella, i la fan sense escaldar. Que posen damunt d'unes pedres, posen, no sé què posen, un toldo, ara posen un plàstic, i allí escampen la pansa. I és pansa verge, que diem, que no passa per cap de conducte d'estos de lleixiu, no? Després el romà, que també ho havia agarrat de grecs, va dir sí, va carregar. Després els moros s'ho van trobar i dir, això està bo, i va continuar, no? Sí, doncs sembla que el vestigi morisc és molt important en esta comarca i caldria investigar-lo. Sí, per almenys valorar com cal el patrimoni que tenim, en quin estat està i què coses podem trobar i mantindre. Per exemple, l'Aljub és un dels més grans, que ja està contornada, un dels pous és d'au i amarga, en fi, moltes més coses. Sí, de fet, el verdader riurau està enfront. Sí, i encara queda la caldera d'escaldar les passes. Acostem-nos a veure-la. Per es ficava la llenya. Sí, això era el forn que alimentava la llenya i damunt estava la caldera amb el lleixiu i aleshores se submergia uns breus minuts, uns temps, i es posava en els pallocs, en els canyissos. Sí, mira, allí en queden encara alguns. Anem a veure-los. I allà n'hi ha més. Sí, els canyissos entraven a la coberta del riu Rau per la nit per evitar la humitat i que s'acabaven de secar bé. Tenien ahir un rail i quan el temps començava a ploure, tenien que agarrar tots els canyissos i clavar-los així. Havia un costum d'ajudar-se els d'una caseta en altra, fins al punt de que quan venia una tormenta o alguna cosa s'avisaven en un corn que havien d'abans. Com el corn no es tocava tots els dies, ells ja sabien el que era la trucada de corn, no?
el que menys entenia venia corrents, el que més entenia l'ajudaven, després anaven a l'altre, en fi, solidaritat. No? Això és el riurau tal vegada el més important que té Benissa. El que passa és que els amos, per les circumstàncies que tinguen, no sé, les desconec, però ho han anat abandonant. Sí, el problema que hi ha és que la pansa a Inglaterra no l'accepta ja, no la vol, pel pinyol. S'estima més la de Corinto, que la posa al buc i no hi ha cap destorb. I l'altre que la gent ha anat veient que és més pràctic posar un xalet enmig que fer raïm. Fins i tot el moscatell mateix està en perill. És un raïm massa dolç per al gust actual i damunt es llança a perdre amb molta rapidesa. Encara que a les marines queden moltes vinyes, la major part ja no són de moscatell, sinó d'altres varietats destinades a la fabricació de vi de taula. Així hi ha que conservar un bancal de 2 o 3 o 4 bancals, el que pugui ser, perquè el raïm de moscatell desapareixi. Hi ha que conservar un bancal que l'Ajuntament corresponent tinga la persona que té que llaurar, que té que podar, que té que segar, que té que arreglar i que té que tot, no? Mantindre el moscatell, perquè al pas que anem, tu una gota i vas, sí. Eixe bancal que hem vist, tot era moscatell? Sí. No n'hi ha cap lloc. Sense moscatell que secar, els riuraus estan assolant a ús veients. El 2007, un grup de veïns de la Marina i diversos amants d'esta comarca van alçar la veu d'alarma i es van organitzar. Centenars de persones integren ja l'associació Riuraus Vius, que ha aconseguit també el suport del Consell Valencià de Cultura. És tot un símbol importantíssim d'una època esplendorosa de respecte a l'ecologia, d'economia puixant, importantíssima, i de tota una sèrie de coses que en l'actualitat sembla que estaven oblidades, però la societat valenciana necessita saber com és la seva història, què ha passat, i no pot deixar arraconats els riuraus. I se'ls haurà de donar una vida actual que pot ser diversa. Ja el Consell Valencià de Cultura s'ha pronunciat a favor de declarar béns de rellevància local els riuraus. Esperem que algun siga digne també de ser bé d'interès cultural, sense dubte. El riurau és molt més important, si ho mirem així, que la típica barraca valenciana, que ha sigut el símbol per antonomàsia. La fama de la barraca es deu sobretot a les obres de Llorente i de Blasco Ibáñez. El riurau també té una literatura associada. Pot ser no tan internacional, però molt fidel a la realitat de la comarca. Probablement un dels primers llibres a citar, per a aquells que estiguen interessats en conèixer el món del riurau, seria Un estiu a la Marina Alta, de Carme Miquel, que és un dels